Hola, som un equip format per 22 personetes de 4 i 5 anys amb motivacions, interessos, personalitats, ritmes i necessitats diferents, formant un equip singular que s'enriqueix de la diversitat, i altres persones més grans que són les mestres que ens acompanyen. Tots junts formem un gran equip, l'equip dels pingüins. Tot i que una integrant de l'equip ha hagut de marxar a una altra escola, Lucía continua formant part d'aquest projecte. La nostra vida a l'escola està plena d'experiències i vivències que ens permeten créixer com a persones. Tot i això, fa uns mesos que a l'escola passen coses que ens agraden i altres que no ens agraden tant. Per tant, hem decidit treballar i aprendre valors i actituds per a conviure i sentir-nos millor. Un projecte dels pingüins i per als pingüins que ens ha permès teixir vincles sòlids entre nosaltres i que ens ha donat l'oportunitat d'entrar en el nostre interior i conèixer-nos un poc més. ¡Convive la sonrisa! Després de començar el món, les normes són importants perquè ens fan estar bé. Hem decidit que la nostra classe necessita normes. Detectar la lectotanesia i a topar. Cuidar els materials. Cadena de claque. Muntar amb el cor en els ulls i les orelles. Què són les normes? Lo que no sabes fer. Si diem una cosa l'hem de complir, si no la complim la tenim que tornar a complir. Els metges també tenen normes. Per què serveixen? Per complir-les. Es tenen que fer perquè no han après. Para que la classe esté feliç. Para voler tots els companys i les companyes. Para que tota la classe se puga divertir. Para que tota la classe esté bonica. ¿Ayer tienes mamá a casa? ¡Sí! Nosaltres allí. No molestar a las tortugues. No se salta al sofá. No hay que quitar. ¿Faltan normes en esta clase? ¡Sí! Algunos se portan bien y algunos se portan mal. Y le ponen regular. Para sentirse bien en la clase. Para que la clase esté ordenada. No le pega a la maestra, lo vamos así. Y a ningú. Només se pega en pegament i en celo. Hem vist que hi ha paraules que són agradables per a la nostra vida, però altres que no. Vam decidir triar paraules que ens agrada escoltar. Hem fet un racó de paraules màgiques. Són paraules que quan mos fixem mos tenen que sentir bé. Les paraules que adorem són Achura! ¿M'ajudes, per favor? ¿Qué número es? El 1. Vale. El tienes que picar ahí. ¡Desecha! Pica, Perdó. Ay. Perdona, Pau, así no se seguro. Amor. Abrazada. Te quiero mucho, Ivana. Por favor. Gracias. Miguel, ¿me la dejas, por favor? Gracias. Y ahora caixa del
paraules màgiques, que si dius una paraula màgica, que les paraules màgiques són t'estime, perdó, abraçada, beset, ayuda, gracias, por favor, amor. I les paraules màgiques, quan les diem, les podem ficar dins d'esta caixa per este foradet que té aquí. Vamos a montar traent teles i les hem col·locat en un aro de fusta. Van quedar los aros muy bonitos. Después decoramos las palabras con diferentes técnicas. Aquí cura y Ngomé. Ya van a estar preparados, les van a fer màgiques. Cocina. Alba els van contar el llibre del Club dels Valents. Hem decidit crear nuestro club. Esta es la historia de Paul y Samuel, que pegaba mucho. Samuel era covard. Muy pegava perquè era un covard. Els seus amics van crear el Club dels Valents. Van treballar del conte. Vam decidir que la nostra insígnia seria un cor. Vam dibuixar cors i es van decorar. Va fer el panell del Club dels Valents. La part de la llum per als valents i la foscor per als covards. Hem fet un contracte. L'hem firmat. Farem ser socis i sòcies del Club dels Valents. Qui vincen jugar a les companyes i a les companys. Ya, besitos y abrazos. Comparteixen les joguines. Estimen els companys i a les companyes. Dale vida. María José nos ha enseñado a hablar de imaginaciones. Cada día miren cómo está nuestro cos per dins. Emoción. On penseu que hi ha les xiques i xiquetes il·lustres? En el conte? En la calma i contem. On hi ha més? Anem a contar? Vinga, va, totes una contar. 11 mestres, xiques i xiquetes de la classe d'escriure i de contents. 11. Anem a brincar i a veure qui guanyem. Cuidao, anem a quants xiques... Ara vamos a buscar-la, sempre. Quants xiques i xiquetes i mestres estan en calma? Contem. On hi ha més? 11 o 6? 11. O sigui, la majoria de l'equip dels pingüins estan contents. María José va portar parts de fusta. Primer van escriure el nom i després van decorar colores. Cada dia fiquem el nostre part al panell que ha preparat María José.
Cada oceà són temps atmosfèric. La neu quan estem malats. La pluja quan estem tristos. La tormenta quan estem enfadats. El sol quan estem contents. El vent quan estem nerviosos. Alguna cuando no tan malo. El núvol quan estem cansats. Hem treballat com solucionat els problemes parlant. Sense haver cridat sempre alt. El paso. Parlar en la persona. El pas 2 es para avisar que se necesita ayuda. El pas 3 para demanar ayuda. Me va fan el cor. Demanar perdón y diem per què. Creu que le done. Decimos que sí. Fem una acció final per demanar el perdó. Què passa, Manel? Què li hem de dir a Laia? Si no em fas cas, Què fem? Encara... Dime, Manel. I tu li has dit que no t'ha agradat? Li ho has dit? Val. I no t'ha fet cas? Val. I li has dit que m'avisaries si no et feia cas? I no t'ha fet cas tampoc? No t'ha fet cas? Val. Anem a parlar amb Laia. Laia, què ha passat amb Manel? Li has espentat? Però ell t'ha dit que li ha agradat o que no li ha agradat? Però no l'has fet cas. Per què? Perquè no li has fet cas i no l'has escoltat? No te sents més fort. Perquè no l'he escoltat. No l'has escoltat. Anem a tornar a veure si Manel t'ho torna a dir i l'escoltes ara? Fort. No m'ha agradat el que m'ha fet. Ara què li podem dir? Perquè ara sé que ja l'has escoltat. Molt bé! Bé, doncs fins ací ha arribat el nostre projecte. Com vam dir al principi, tot el treball que hem fet els pingüins ha sigut per a comprendre millor aquelles coses que ens agraden i també les que no. Sabem que encara ens falta més per aprendre, però les llavors per a que el nostre equip siga més feliç ja estan sembrades. Així que seguirem fent tot allò que hem après a l'escola, ara fora d'ella amb les nostres famílies i els amics. Així, entre tots, aconseguirem més somriures al món.